Òscar Ortiz serà la persona que encapçalarà la llista de la candidatura d'Unitat Popular per les eleccions municipals del maig. Aquest diumenge a la platja de Sant Sebastià ha estat l'escenari de la presentació de tots els membres d'aquesta nova oferta política per Sitges. 3 homes i 2 dones integren els 5 primers llocs de la llista que la CUP presenta a Sitges de cara a les pròximes municipals. Pel darrere del número 1, que és Òscar Ortiz, hi venen Adrià Pet com a número 2 i Xavier Nin com a 3. Mònica Martín ocupa el 4 lloc i les 5 primeres posicions les tanca Maritza Campbell. El cap de llista de la CUP defineix els seus companys com a persones molt vinculades a la vida de Sitges, però amb ganes de fer que l'Ajuntament estigui més pròxim als ciutadans. En aquest sentit, consideren que obtenir representació al consistori és un pas més de cara a avançar cap a una democràcia més participativa. Els membres de la CUP posaven com a exemple la polèmica reforma dels museus com un procés amb poca participació ciutadana. Des de les entitats, des de les associacions, des de la gent del poble, per portar i recollir tota aquesta veu de la gent que ara mateix no està arribant a les qüestions de la institució de l'Ajuntament, portar-ho dins del ple i que les qüestions del ple es puguin transportar al poble. Sobretot treballant des d'opcions rupturistes, alternatives als models actuals que estem acostumats a tenir i com una opció nova. La CUP està elaborant el seu programa a partir de diverses jornades participatives, però es defineix com una formació independentista i d'esquerres. La CUP també admet que ha tingut contactes amb altres forces independentistes del municipi, però assegura que anirà sola a les eleccions.